L'itinerari comença així, però on estan les plaques indicatives de les plantes estan més amunt en un recorregut que així en el mapa el podeu veure puntejat. Evidentment no estan totes marcades, unes 40 o per ahí, i la idea és poder anar ampliant i també hi ha una pàgina de Facebook on la gent pot anar afegint fotos i comentaris sobre plantetes que van florint al llarg de l'any, etc. Les plantes les hem dividides en 3 grups: arbres i arbustos, plantes rares, endèmiques, amenaçades i altres. Aquests són bàsicament els 2 objectius, l'itinerari i la recuperació de la ombria. Cada senyal porta un codi QR per a entrar a la web on està la descripció, característiques i coses interessants per a conèixer d'aquestes plantes. Cada planteta està dirigida a la pàgina web de l'Ajuntament, que és on està això, no? Sí que és... Els aurons és que és l'últim que queda així a la vall, no? Queda algun per ahí dispers, però el roglet sí, ahí n'hi ha algun, i així darrere també, però així darrere també n'hi ha algun. Però això són exemplars històrics, no? Són exemplars molt grans i que són els que estan dispersant les llavors per a que es repoblen. Aleshores, la tasca que s'ha fet de desbrossar, sobretot el matoll baix, afavoreix el que aquestes espècies es regeneren, tant l'auró com el fleix, no? La cornicabla inclús el marfull, que és un arbust, també de vegades arriba a tindre quasi port d'arbre. Cirer de pastor, també. A la gotera hi ha alguna carrasca, alguna olivera també, i al final, quan l'itinerari baixa ja cap avall, també hi ha un racó de carrasques molt xulo. L'itinerari, com heu vist en el dibuix, fa un circuit i al sender allí que hem vist, però a més n'hi ha un ramal que va a la gotera, a la fonteta que hem comentat. No és una font, és un bassiolet de sumalls de la roca, però això seria anar i tornar, i la resta és circular. Aquestes són les primeres parcel·les que compràrem fa 2 anys, que en total 2 parcel·les que en total sumaven 1 hectàrea, i enguany hem comprat una altra parcel·la, entre les 3 ja són 2 hectàrees. I després tenim un conveni de custòdia del territori amb l'Ajuntament, per tant 2 parcel·les més que en total gestionem o cuidem 4 hectàrees. Ja dic, este runar, tota l'escala aquesta la feren uns artesans magnífics, no? Que no va ser gens fàcil. Anava a dir-te, si n'hi ha una fulla d'auró també. Això ahir n'hi ha un auró. Ahir n'hi ha un auró, també. Coloquialment, la genista más bonita. Esa planta la describió Cabanillas por primera vez aquí en la Vall de Gallinera. Ha ido cambiando de nombre, los taxónomos son unos pesados. Era Genista patens, Spartium patens, i ara cal dir-li Phytissus heterocrous. Jo continuo dient-ne genista. Esta és la ruda. Esta d'ací, toca-la. Hi olor a l'aigua. I això sí que la coneixes, no? On està? Ah, mira-la, allà dalt. La ferradura de cingle, no? La Hippocrepis valentina. Sí. Però quan està en flor, la foto lo il·lustra molt bé, és una tota de flor. I esta és una altra, aquesta és la Viscutella montana, un endemisme valencià. Este le diuen, no sé, quedarà algun fruit. El fruit, que és una llegum, però fa com ferradura, no? Com una seqüència. Ja dic, quan està en flor és espectacular, a més totes les taques grogues de...
Ella codi també està així amb vosaltres. te porta a la pàgina de la Vall de la Gallinera Menos mal que hi havia cobertura. i te diu que és una planta vascular, el nom científic, comú en valencià, la floració, on creix i quines característiques té. Hi ha una cosa molt característica que són les falgueres. A l'estiu solen secar-se, es queden els rizomes i quan venen les primeres pluges comencen a brotar i ara estan espectaculars, amb els frondes. Veus, este és el fleix. I es diu fleix de flor perquè la floració és molt espectacular, blanca, molt abundant. El tronc del fleix té les taques de camuflatge i més llis que la cornicabra. La cornicabra té el tronc més rugós. I de vegades apareixen el que són les banyes de la cornicabra. Una altra planta que també és interessant ara, el marfull. El final del fruit sol coincidir amb la floració, que trau abans de que s'acabi l'hivern. Aleshores queda preciós, és un arbust molt bonic i així és molt abundant, molt abundant. Esa es la viola arborescens. Es una violeta, pero que mata 30 años aquí. Por el Arizón no se podía, hace 30 años que no se podía pasar, ¿no? Había que ir con el machete, con la selva. Es una de las cosas bonitas que la gente mayor está encantada de haber recuperado.